matí ens oferirà una xerrada que penso que serà molt interessant per tots de nosaltres. La Carme és doctora en física per la Universitat de Barcelona i és membre de l'Institut de Ciències del Cosmos i de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya i també membre numerària de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la seu d'on estem ara. És catedràtica del Departament de Física Quàntica i Astrofísica de la Universitat de Barcelona. La seva recerca s'emmarca en l'astronomia galàctica i la física estel·lar, i en particular en la caracterització física d'estrelles i cúmuls estel·lars, aquests com a traçadors del disc de la galàxia. Aquesta recerca es basa en observacions astromètriques, fotomètriques i espectroscòpiques realitzada des de diferents observatoris de Catalunya, Espanya, Xile, Mèxic, França, Hawaii i també des de l'espai. Ha participat en diferents missions espacials i Parcos integral de l'Agència Espacial Europea i actualment participa de ple en el projecte Gaia, també de l'ESA. Aquest projecte Gaia mesura posicions i moviments de més de 1.000 milions d'estrelles a la nostra galàxia. És membre del Gaia Science Team, l'òrgan científic assessor de l'ESA per a aquesta missió. També, molt interessada des de sempre a que la ciència arribi a tota la societat, ha participat i participa des de fa anys en activitats de divulgació, activitats per a estudiants de primària i secundària i també en aules per a la gent gran. Doncs, Carme, quan vulguis. Moltes gràcies, Núria, per la introducció. I primer, felicitats a tots els premiats. Penso que és una bona manera de començar fent recerca. I la Núria em va demanar si podia explicar-vos alguna cosa de la meva feina i hem triat aquest títol, la galàxia on vivim, amb la idea d'explicar-vos precisament això. No? L'univers és immens, l'univers és infinit, nosaltres vivim en un raconet d'aquest univers i conèixer una mica més aquest entorn en el que nosaltres vivim sempre pot resultar interessant. No? Som-hi i després deixo una estoneta per algunes preguntes, si és que en teniu, espero que sí. Primer de tot, aquí ja veieu que en aquesta imatge hi ha un fons d'estrelles i a més un satèl·lit. Això és una nau espacial, que és un observatori que és a l'espai, que es diu Gaia, precisament en aquesta missió en la que treballo, i després ja us explicaré el per què la introdueixo. Aquí teniu aquest fons d'estrelles, no? Un fons d'estrelles on veieu precisament zones on hi ha moltes estrelles, zones on n'hi ha una mica menys, zones fins i tot per aquí més fosques, i clar, quan un veu al cel aquest cel estrellat, li poden sorgir preguntes. Per exemple, quantes n'hi ha d'estrelles? Algú em sabria respondre? Moltes, no? Segurament. Si les veiem totes o no les veiem totes, aquestes potser és més fàcil de respondre. Què em diríeu? Que no, no? Molt bé. I clar, com estan escampades? Bé, aquí ja veiem que la distribució no és uniforme, no? Hi ha unes zones on tenia menys i unes zones on tenia menys. Però fins on arriben, no? Quin espai ocupen? Això són preguntes que des de l'antiguitat ens hem anat fent i no és fins ara que som capaços de començar a respondre aquestes preguntes. Aquesta imatge d'aquí l'he posada per contraposar dos models. El model que fins a la revolució, fins a la Renaixença, no, el segle XVI, s'adoptava, en el que tenim els planetes, si posem la Terra al centre o el Sol al centre, ara no és tan important, però que les estrelles estaven com amb una mena de closca que envolta tot el sistema solar, amb unes estrelles fixes aquí i més enllà ja hi havia les divinitats, els déus. Va ser a finals de la segona meitat del segle XVI quan per primera vegada en Thomas Digges va dibuixar les estrelles d'una manera diferent. No? Aquí posava el sistema solar i les estrelles aquí ja deixen de ser una closca, un univers molt finit, no? Després de les estrelles ja no hi ha res més, sinó que ja intueix com que les estrelles ocupen tot, un espai obert,
bé, evidentment en aquell moment no se sabia bé, eh? Però la idea de que les estrelles serien, ocuparien un espai que no està del tot definit, però realment no estan fixades en aquesta mena de closca que envolta el sistema solar. Bé, en Galileu, invitats a primers del segle XIX, va fer servir per primera vegada el telescopi per mirar el cel i se'n va adonar doncs, que tota aquesta mena de núvols lluminosos que hi ha per aquí, i la Via Làctea, doncs, en realitat no és un núvol de llum, sinó que són estrelles tan juntes l'una al costat de l'altra que a ull la llum d'una estrella s'ajunta amb la llum de l'estrella del costat i sembla com una llum difusa, però en realitat això són milers d'estrelles. I cada vegada que feia servir un telescopi més gran, ell i els seus successors, doncs cada vegada veiem més i més i més i més estrelles. I aquí torna a venir la pregunta, no? Quantes n'hi ha, fins on ocupen, on s'acaben les estrelles? De manera que, clar, aquestes preguntes encara no tenien del tot resposta, però és evident doncs, que realment estrelles no hi ha només les que veiem a simple vista, sinó que cada vegada que fem un telescopi més gran, cada vegada veiem més i més i més i més estrelles. Llavors, a primers del segle XX, ja, tot just fa ara, fa un segle, tot just fa 100 anys, doncs va haver-hi tota una acumulació de coneixement, de descobriments. Primer l'Henriette Leavitt va descobrir unes estrelles en uns núvolets que veiem, després els torno a ensenyar, en l'hemisferi sud hi ha uns núvols que se'n diuen els núvols de Magallanes i va descobrir que allà hi havia unes estrelles que varien d'una certa manera, la lluminositat canvia, i van permetre calcular les distàncies en aquestes estrelles. Llavors es va veure que realment estaven, això representa un núvolet, que estaven molt lluny del Sol. Si les estrelles més properes, les estrelles que veiem amb els telescopis normalment ocupaven més o menys un espai com ara aquest núvolet semblava estar molt distanciat, amb no res per aquí al mig. I llavors, clar, ja ens portava a pensar que les estrelles no formen un únic conjunt, sinó que les estrelles potser formen diferents conjunts, diferents illes. Això va ser bastant controvertit, ningú acabava de voler-se creure realment doncs, que no formaven part d'una única unitat, sinó que hi havia diverses unitats, perquè això ens treia protagonisme. Però, en canvi, després, doncs, quan en Hubble va veure que la nebulosa, que és un altre nuvolet que veiem d'Andròmeda, la distància entre la nebulosa d'Andròmeda i nosaltres no és de 33.000 anys, sinó de 2 milions, va quedar evident que realment doncs, no podia ser que aquesta unitat i aquesta fossin la mateixa, sinó que realment doncs, tenim illes d'estrelles. Aquestes nebuloses plenes d'estrelles van a passar a dir-se galàxies, i des de llavors sabem, ja dic fa un segle, una miqueta més, doncs sabem que realment doncs, l'univers està compost de galàxies que no són altra cosa doncs, que grans illes d'estrelles, unes més grans i unes més petites. És el que anomenem doncs, això, galàxies. No? I nosaltres doncs, som una, vivim en una d'aquestes galàxies. Clar, quantes galàxies hi ha? Doncs infinitat. Igual que abans ens preguntàvem quantes estrelles hi ha, doncs ara ens podem preguntar quantes galàxies hi ha. Doncs milions i milions i milions i milions i milions. Aquesta imatge d'aquí representa precisament un conjunt d'aquestes galàxies. Aquí pràcticament tot el que veieu aquí són galàxies, no estrelles ni alguna, això és una estrella, aquí hi ha una altra estrella, però pràcticament tot el que teniu aquí doncs, són galàxies, que són separades de la nostra. Eh? Nosaltres vivim en una galàxia, la nostra, que li diem Via Làctea, i totes aquestes altres galàxies doncs, són externes a nosaltres. Dintre d'aquestes galàxies hi ha milions i milions d'estrelles, milions i milions de planetes, etc, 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 etc. Llavors, galàxies, com són? Doncs n'hi ha de tot. Hi ha galàxies més grans, galàxies més petites, galàxies amb formes diferents. Aquesta d'aquí dalt és més aviat una galàxia que ni diem el·líptica, és, bueno, aquí sembla bastant arrodonida, però moltes tenen forma com si fos una pilota de rugbi, plena d'estrelles, en la part central moltes més estrelles, i la densitat va disminuint a mesura que ens n'anem cap enfora.
no són gaire vistoses, les més vistoses són aquestes altres d'aquí, que són el que en diem galàxies espirals, perquè tenen aquesta forma, precisament, com si fos una enciamada, una galàxia espiral. Aquesta la veiem molt de front, aquestes les veiem de front, aquesta una mica de costat, i aquestes les veiem totalment de perfil. Això ja ens diu que aquestes galàxies són més aviat aplanades, no? Si la veiem, aquesta mateixa la veiéssim de costat, seria una forma així, és a dir, que són realment molt aplanades. I algunes, aquestes estructures espirals, l'estructura espiral neix ben bé del centre, gràcies, molt bé, i en canvi aquesta altra d'aquí, l'estructura espiral neix d'una barra. Aquí en el centre tenim una barra i dels extrems de la barra surten els braços espirals. No? Aquesta d'aquí dalt també, aquesta és com ara aquesta, aquesta és Andròmeda. Aquí veiem, doncs, Andròmeda s'assembla molt a la nostra, aquí la veiem una mica de perfil, i aquest puntet d'aquí i aquest puntet d'aquí són dos galàxies petites, satèl·lit de la galàxia gran. De la mateixa manera que nosaltres tenim la Lluna que gira al voltant de la Terra com un satèl·lit, doncs les galàxies petites giren entorn de les galàxies grans, simplement per la gravetat, no? La galàxia més gran que té més massa és la que domina amb gravetat i les petites estan subordinades a la galàxia més massiva. Aquestes tres galàxies d'aquí són tres galàxies semblants a aquestes, que per la perspectiva les veiem de perfil. Totes tenen un disc, i això d'aquí és la part central, que és una mica, fa una mica més d'avoltada, no? I aquí també tenim la part central més avoltada, però a més tenim aquesta mena d'halo, que totes el tenen, aquesta també el té i aquesta també el té, però aquí és molt tènue, aquí tenim bastantes més estrelles. I aquesta d'aquí al mig és, bueno, és curiosa, perquè així com aquest disc d'aquí ple d'estrelles és molt pla, aquest d'aquí està ondulat, no? Tota aquesta part fosca que es veu per aquí és pols que ens impedeix veure com les estrelles que hi ha al darrere. No? Tenim pols, estrelles i gas tot barrejat, i la pols és molt opaca a la llum que ve de les estrelles i bloqueja la llum que podem veure. És a dir, que ja veieu que tenim galàxies de formes diferents i de mides. No? Aquí es veu molt clarament aquesta d'aquí, doncs és molt diferent de mida d'aquestes dues d'aquí. O també tenim, aquí en aquest cas d'aquí, doncs una galàxia amb una altra de petitona i veieu que, doncs, que estan interactuant. És a dir, que a vegades les galàxies es poden fins i tot barrejar, com veurem també més endavant. Molt bé. Com és la nostra? Nosaltres no podem fer una fotografia de la nostra perquè som dins i com que som dins no podem sobrevolar, no podem sortir de la nostra galàxia i veure'ns a nosaltres mateixos. Llavors, des de dins hem d'esbrinar quina forma li donem, quina forma intuïm que té, i aquesta és la forma que nosaltres li donem ara, com la interpretem ara, les observacions. Té una barra aquí al mig, la part del centre més avoltada, una barra aquí al mig, dels extrems surten els dos braços principals que es poden bifurcar amb diferents filaments. I el Sol és més o menys per aquí, la llum per anar del Sol al centre o del centre al Sol triga uns 26.000 anys. És una conversa amb algú que visqui aquí, és una mica difícil, no? Nosaltres enviem un senyal, triga 26.000 anys a arribar aquí al centre, si hi ha una estrella, un planeta, una civilització aquí, la rebrà al cap de 26.000 anys i ens donarà la resposta i trigarem 26.000 anys més a rebre la resposta. No? És a dir, que la comunicació a la galàxia és molt difícil perquè les distàncies entre estrelles, doncs, són molt grans. No? A l'extrem del que és el disc, doncs, tindríem uns 52.000 anys aproximadament. Si la veiéssim de perfil, doncs tindríem la part del centre més avoltada, on hi ha la barra, nosaltres som més o menys per aquí, i això d'aquí és l'halo d'estrelles, que en el nostre cas, doncs, tampoc és molt prominent, però realment tenim un halo d'estrelles per aquí, amb uns cúmuls globulars, cúmuls que són agrupacions d'estrelles. Llavors, aquí, en el centre i en aquest disc, és on hi ha la majoria de les estrelles, de tot tipus, estrelles que acaben de néixer, estrelles que ja s'han mort, estrelles que encara estan vivint, són velles, estan arribant al final de la seva vida, estrelles amb planetes, estrelles sense planetes, planetes de diferents tipus, com la Terra, com Saturn, com Júpiter, les seves llunes, etc. La majoria està concentrat aquí, amb una part
doncs, en aquest halo d'estrelles. I tot això està immers dintre d'encara una estructura més gran de matèria fosca. Aquesta matèria, que no sabem encara què és, però que fa gravetat, li diem matèria precisament perquè notem aquesta gravetat extra, que ens explica el moviment de les estrelles aquí dins i de les galàxies petites que hi ha al voltant de la nostra pròpia galàxia. El nostre disc, des de fa uns anys, ja sabem que realment doncs, tampoc és un disc pla, sinó que és un disc una mica ondulat. No molt, però també és un disc distorsionat, no és un disc perfectament pla. Llavors, si nosaltres volem entendre una mica més com és aquesta galàxia, com s'ha format, com evolucionarà cap al futur, com interactua amb el que tenim al seu entorn, doncs bàsicament hem de saber les propietats d'aquestes estrelles. Hem de saber si les estrelles són joves o són velles, si són d'una composició química o d'una altra composició química, com es mouen, i clar, no ens podem limitar només a veure les estrelles que hi ha aquí al nostre entorn, perquè llavors només coneixeríem l'entorn de del nostre Sol. Volem arribar als extrems aquí, volem arribar als extrems de l'halo, volem conèixer com més part de la galàxia millor per entendre-la encara millor. No? Per tant, com més estrelles puguem observar, com més lluny les puguem veure, doncs encara millor. Això no és fàcil, Bueno, tornaré a això una altra vegada, perdoneu. Llavors, si me'n vaig una mica més enllà de la nostra galàxia, tenim tot de galàxies menudes que hi ha al nostre entorn. Tot són galàxies satèl·lit de la nostra que giren al voltant de la nostra galàxia. I els dos núvols de Magallanes són aquests dos d'aquí, que són els dos núvols, aquest d'aquí i aquest d'aquí, que l'Henrietta Leavitt, a primers del segle XX, va veure aquelles estrelles cefeides que permeten calcular-ne les distàncies. Si encara mirem una mica més lluny, a part de nosaltres, amb els nostres satèl·lits, tenim la galàxia d'Andròmeda amb els seus satèl·lits, la galàxia del Triangle amb els seus satèl·lits i alguna galàxia més. Això forma part del nostre grup. Bàsicament, encara tenim gravetat entre nosaltres i encara els moviments de l'una respecte de l'altra estan dominats doncs, per tot el conjunt. Seria com si ens imaginéssim un arxipèlag on tenim les diferents illes, les illes principals amb els seus illots i les tres illes principals. Andròmeda és molt semblant a nosaltres, i aquesta galàxia també és espiral, però és més menuda que nosaltres. Llavors, si, perdoneu, vaig enrere un moment. Si nosaltres volem aprendre, el primer de tot és saber a quina distància són les estrelles i com es mouen. Això és el primer de tot. Per saber a quina distància són les estrelles, el que fem doncs, és fer-nos aprofitar el fet de que la Terra dona voltes al voltant del Sol, la Terra no està quieta, i llavors, clar, el fet de que nosaltres canviem de posició ens fa canviar la perspectiva. Aquí tenim dues estrelles, imaginem-nos que som al mes de gener i veiem aquesta estrella en aquesta direcció i aquesta en aquesta altra. Al cap d'uns mesos, quan ens n'anem a l'altre costat del Sol, aquestes dues estrelles, per nosaltres, sembla que hagin canviat de lloc. Com igual que si jo sóc aquí i me'n vaig cap a aquesta banda de la sala o cap a aquesta banda de la sala, us veuré a vosaltres en una perspectiva diferent. Això permet mesurar doncs, l'aparent moviment que fan les estrelles, que no és un moviment que facin les estrelles, sinó que és un moviment aparent degut al moviment meu, al moviment de l'observador, i això em permet que com més ample sigui aquesta estrella que és més a prop, doncs dona la sensació que descriu un moviment més ampli i aquesta que és més lluny, un moviment més lent, més petit, i això em permet doncs, calcular les distàncies d'aquestes estrelles. No? Aquí ho veurem fàcilment en aquesta imatge i veieu, per exemple, aquí que està dibuixat, aquesta estrella descriu un moviment bastant gran i, per tant, doncs, em diu que és més a prop, però, per exemple, doncs, aquí n'hi ha una que pràcticament ni es belluga perquè està molt lluny i aquí en tenim d'altres intermitges doncs, que estan més a prop o no. És a dir, observant durant un temps, veient l'amplitud que fa aquestes estrelles, doncs, podem veure precisament, doncs, o podem determinar a quina distància són.
Però, a més, les estrelles també es belluguen. És a dir, no només nosaltres ens belluguem, sinó que també es mouen les estrelles. Això se'n diu el moviment propi de les estrelles. I si deixéssim passar prou temps, doncs veuríem com, si mirem les posicions de les estrelles ara i les tornem a mirar d'aquí 10 anys, d'aquí 20, d'aquí 50 anys, veurem que les estrelles han canviat de lloc. Si combinem les dues coses, tenim el moviment de l'estrella en aquesta direcció i el moviment aparent degut a el moviment de la Terra al voltant del Sol, de manera que al llarg del temps les estrelles van fent aquesta mena de cucs. No? Aquesta estrella d'aquí, evidentment, de les tres, és la que és més propera, perquè veiem que aquesta bucle és més ampli. Aquesta d'aquí seria intermitja, perquè el bucle és més petit, i aquesta d'aquí, encara de les tres, seria la més llunyana, perquè el bucle és més petit. De manera que, si nosaltres som capaços de mesurar durant uns anys i veiem un dia l'estrella aquí, un altre dia l'estrella aquí, un altre dia aquí, un altre dia aquí, un altre dia aquí, un altre dia aquí, i així successivament, podem determinar quin és el moviment de l'estrella i quina és l'amplitud d'aquest bucle i determinar quina distància és. Aquest concepte, que sembla molt senzill, no ho és tant, en el sentit de que si nosaltres som aquí i volem veure estrelles que són a la punta del disc o estrelles que són en l'extrem de l'halo, aquests angles que hem de mesurar, aquest angle d'aquí, de l'amplitud d'aquest moviment, és tan petit com 50 o 140 milionèsimes de segon d'arc. I per fer-ho una mica gràfic, imagineu-vos un cercle, un semicercle, no? 90 graus és un angle recte, les ratlletes que posem en un semicercle són un grau, dividit per 60 seria un minut, tornat a dividir per 60 seria un segon, i dividit per un milió seria una milionèsima de segon d'arc. Doncs aquí estem mesurant 50 o 140 milionèsimes de segon d'arc, i això doncs requereix uns instruments, una precisió doncs, extremadament altes, que no s'han aconseguit fins ara mateix, molt recentment. I això ho ha aconseguit aquesta missió espacial Gaia, que és el satèl·lit aquest que hi havia a la portada de la xerrada. Es va llançar l'any 2013, està situat a 1,5 milió de quilòmetres de la Terra. Tenim el Sol, la Terra i el satèl·lit sempre alineats. I doncs, a mesura que la Terra va donant voltes al voltant del Sol, doncs el satèl·lit també va donant voltes al voltant del Sol en un any. Estem alineats i estem sincronitzats donant la volta al Sol en un any. I des de llavors, tenim un mig any que va estar posant-se en funcionament i des del juliol del 2014, doncs ja quasi fa 10 anys, està prenent mesures i encara continuarà fins al 2025. Perquè ens en fem una idea, aquesta satèl·lit Gaia, que mesura doncs això, precisions del voltant de 15 milionèsimes de segon d'arc, és successora d'una missió anterior de l'Agència Espacial Europea que mesurava una mil·lèsima de segon d'arc. No, hem passat d'una mil·lèsima a 15 milionèsimes. I per fer-nos una idea, doncs, si Hipparcos, us imagineu un elefant que camina per la Lluna, des d'aquí la Terra, un elefant caminant per la Lluna és un angle d'una mil·lèsima de segon d'arc. Doncs 15 milionèsimes seria una papallona que estigués volant per la Lluna. Bé, no hi ha papallones a la Lluna perquè no hi ha aire per poder volar, però per fer-nos una idea, els ulls de l'elefant. Si des d'aquí la Terra miréssim els ulls de l'elefant, doncs tindríem 15 milionèsimes de segon d'arc. I això és la capacitat que té Gaia de prendre mesures. Hipparcos va mesurar 120.000 estrelles i Gaia està mesurant quasi bé 2.000 milions, la qual cosa doncs, és un altre... No és només un salt en precisió, sinó també és un salt en quantitat d'estrelles i, per tant, en l'abast que veiem en la pròpia galàxia. Aquesta me la salto. I aquí, si es posa en marxa el vídeo, a veure... Així, aquí. El com funciona aquest satèl·lit, doncs bàsicament és un satèl·lit que té dos telescopis, està girant sobre el seu propi eix en 6 hores, aquestes dues finestres d'aquí és per on entra la llum de les estrelles,
cadascuna va a un telescopi diferent. I, clar, un telescopi mira unes estrelles i l'altre telescopi mira unes altres estrelles. Estem separats més d'un angle recte, 106 graus aproximadament, i com que va girant, doncs va contínuament canviant d'estrelles. Ara en veu unes, ara en veu unes altres. La llum de les estrelles arriba al mirall principal, es reflecteix 6 vegades, fins que després arriba al pla focal on hi ha les càmeres que enregistren les imatges. En total, tot el camí, perdoneu, són 37 metres. I aquí doncs, queda la impressió de les estrelles que veu un telescopi. De la mateixa manera, les estrelles de l'altre telescopi doncs, es reflecteixen en els seus miralls, també 37 metres de camí, fins que arriben una altra vegada a la mateixa càmera i se superposen, de manera que tenim la imatge dels dos telescopis superposades i tenim manera doncs, de saber quines estrelles venen d'un telescopi i quines venen d'un altre. I a mesura doncs, que anem girant, el que van fent les estrelles és anar passant. Ara en veig unes, ara en veig unes altres. És continu, eh? No són imatges que es van fent estàticament, sinó que és una cosa dinàmica que va passant banda i banda. Les estrelles entren en un dels xips de la càmera i van creuant tot el xip i al final de tot doncs, agafem una finestreta petita al voltant de l'estrella i guardem la informació a bord. En el següent xip doncs, fem el mateix. En total hi ha 106 xips. És la càmera més gran enviada a l'espai i doncs, bé, agafem la informació en el segon xip, en el tercer, en el quart. I a mesura doncs, que l'estrella va creuant tot el pla focal, va creuant tots els xips, doncs, anem recollint informació. Aquí, abans de que passi per aquests d'aquí, a sobre hi ha dos prismes que el que fan és separar la llum com si fos l'arc de Sant Martí i això ens permet veure els colors de l'estrella, si són l'estrella més blava o amb un prisma vermell, si l'estrella és una mica més vermella, i això ens dirà doncs, si l'estrella és més calenta, més freda, més jove, més vella, etc. etc. I quan passa per aquí, encara separem més la llum, de manera que veiem unes franges fosques que ens permetran calcular per efecte Doppler si l'estrella s'acosta o si l'estrella s'allunya i quina és la composició química. És a dir, que tenim les posicions, la quantitat de llum que ens arriba, de quin tipus de llum estem parlant i, a més, doncs, tots els efectes Doppler, etc etc etc. I això, evidentment, doncs, s'envia a terra quan estem doncs, encarats. No? Aquí van passant totes les estrelles, no és només una, sinó que són una, l'altra, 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 i quan doncs, tenim les antenes a terra encarades amb el satèl·lit, doncs, rebem tota aquesta informació. Molt bé, a veure si saltem. Llavors, aquí tinc això precisament, ja portem 3.500 dies, hem acumulat 2,5 bilions d'informacions i això és el ritme en el que anem veient les estrelles, això és a temps real, 70 milions d'estrelles cada dia, aproximadament, eh? Un promig de 70, dies més, dies menys, depèn de la zona de zel que estem escanejant, però doncs anem a això, a un ritme d'uns 70 milions cada dia. Quina informació en traiem? Doncs la posició, i com que no observem l'estrella una vegada, sinó que l'observem moltes vegades, doncs també podem calcular com es mou l'estrella i a quina distància és. Mesurem la llum de l'estrella, però com que no la mesurem només una vegada, sinó moltes, també podem veure si l'estrella doncs, canvia o no canvia, si la llum és constant o no, si de tant en tant hi passa un planeta per davant o si de tant en tant hi passa una altra estrella per davant. Podem saber quina quantitat de massa té l'estrella, quina temperatura, podem saber les propietats, no? Si és jove, si és vella, com us deia abans, quin color té, quina composició química té. I amb la part més d'espectroscòpia doncs, podem arribar a determinar doncs, si té ferro, si té calci, si té magnesi, quines quantitats de cadascun d'aquests elements químics també, i per Doppler doncs, veure si l'estrella s'acosta o si l'estrella s'allunya, si l'estrella periòdicament canvia o no canvia, que ens podria dir que té una companya, bé sigui una altra estrella, bé sigui un planeta, bé sigui un forat negre al voltant d'aquella estrella. No? És a dir, podria ser l'estrella isolada o podria ser l'estrella amb un company
i podríem determinar doncs, també les propietats d'aquest company. Molt bé, totes aquestes dades doncs, són una infinitat de dades que evidentment les tractem a terra i és un conjunt d'equips científics i enginyers que treballen amb aquestes dades. És el que en diem el consorci de processat i anàlisi de les dades, on nosaltres doncs, hi tenim un paper important, som quasi bé un 10% i la majoria som aquí a Catalunya, aquí a Barcelona. Hi ha un petit grup a Galícia i després hi ha persones individuals a Cantàbria, Madrid i Andalusia, però el gruix doncs, som aquí a Barcelona, el nostre equip. Aquí no hi som tots, estem entre els 25 i els 30, depèn de les èpoques, i som doncs, multidisciplinars des del punt de vista de coneixements, matemàtics, físics i enginyers i també de nacionalitats diferents. Tenim alemanys, tenim danesos, gent d'aquí, etcètera, etcètera, etcètera. I, evidentment, totes aquestes dades s'han de processar en grans quantitats. Llavors, tenim un centre de càlcul associat. Nosaltres, és el cas del Barcelona Supercomputing Center, fem servir el superordinador Mare Nostrum, situat aquí al campus de la Politècnica, i hi ha altres equips que fan servir el de Toulouse, el de Cambridge, el de Ginebra, el de Turí i el que l'Agència Espacial Europea doncs, té a Villafranca del Castillo a Madrid. Nosaltres fem servir doncs, el Mare Nostrum aquí a Catalunya. Llavors, us explico una mica doncs, què és el que hem descobert i em centro bàsicament en la part de la galàxia, perquè també hi ha moltes altres coses referides a galàxies externes, a quàsars, a evolució de les estrelles pròpiament dites, planetes, sistema solar, però ja que estem parlant de la galàxia, doncs us he fet una mica de selecció sobre resultats de la nostra pròpia galàxia. Aquí només teniu un resum de les coses que tenim fins ara, en l'última publicació de dades, que va ser el 2022, doncs conté 1.800 milions d'estrelles, on tenim 1.500 milions de posicions, moviments i distàncies, i quantitat de llum. Després tenim 33 milions d'efecte Doppler, de velocitats d'acostament o allunyament, 156.000 asteroides del sistema solar, 800.000 estrelles que hem descobert que tenen una parella, poden ser estrella-estrella o estrella-planeta, estrella-forat negre, 1.500 milions que hem classificat si són estrelles, si són galàxies, si són quàsars, si són planetes, etc. 10 milions d'estrelles que hem sigut capaços de detectar quin tipus de variabilitat tenen. I bé, doncs continuem, no? 3 milions de galàxies, 2 milions de quàsars, 5 milions de paràmetres astrofísics, 2 milions i mig de composicions químiques, etc, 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 etc. En total, hi ha més de 10.000 articles publicats basats en dades d'aquest satèl·lit i és la missió més exitosa de l'Agència Espacial Europea i fins i tot de la NASA, Però tornant una altra vegada doncs, a la nostra galàxia, una de les coses que podem fer és dibuixar la distribució d'estrelles que nosaltres observem. Això no és una imatge, això no és una foto del cel, això és un mapa construït posant un puntet a cada lloc on hem vist una estrella. I lògicament, doncs, els llocs on hi ha més estrelles doncs, està més brillant i els llocs on hi ha menys o cap són aquests llocs foscos. Evidentment, això és el disc de la nostra galàxia, on es concentren la majoria de les estrelles. Això d'aquí són els dos núvols de Magallanes, que són externs a nosaltres. Per aquí hi ha una taqueta que és la galàxia d'Andròmeda, i aquests altres punts més brillants que es veuen per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, aquest d'aquí, aquest d'aquí, doncs són aquests cúmuls globulars, cúmuls, grans agrupacions d'estrelles. Us puc fer un zoom en aquests núvols de Magallanes. Aquest és el núvol gran, que també és una espiral barrada, té una barra i una estructura espiral. I aquest és el núvol petit, que té una forma més irregular. Això d'aquí són cúmuls globulars, això és de la nostra galàxia, això és aquestes galàxies externes. I si ens centrem en aquesta part d'aquí, us faig un zoom d'aquesta part d'aquí, doncs veieu, aquí tenim la gran quantitat d'estrelles, això d'aquí també són cúmuls,
grans apilonaments d'estrelles, però fixeu-vos que per aquí no tenim res, no? Totes aquestes zones fosques que hi ha per aquí. Abans, quan us parlava de les altres galàxies, també us deia que tenim una zona en el disc fosca, que és la pols. Doncs aquí també tenim informació. No estem veient estrelles, i no és que no n'hi hagi, però és que hi ha pols entremig de nosaltres, del Sol i de les estrelles, i aquesta pols que hi ha entremig actua com si fos una mena de taló. Fóssim al teatre i tinguéssim aquí tirat el taló, no veuríeu el que està passant darrere del taló, no? Darrere, en l'escenari, podrien estar canviant-se els actors de posició, podríem estar canviant els decorats, i el taló no ens deixaria veure què està passant al darrere. Hauríem de treure el taló per poder-hi veure, o hauríem de posar una cortina transparent. No? En aquest cas, aquesta cortina no és transparent, aquesta cortina és una cortina de pols que no ens deixa veure el que hi ha al darrere. Perquè fos transparent, hauríem de canviar-nos els ulls i no mirar en òptic, sinó mirar en infraroig, que la llum sí que és capaç d'esquivar, la llum infraroig és capaç d'esquivar la pols. I quan mirem amb infraroig, sí que podríem veure què hi ha darrere d'aquesta pols. Però en el nostre cas, que mirem Gaia, amb Gaia, doncs no veiem amb infraroig, sinó que veiem en òptic, en la llum visible, com si fossin els nostres ulls, i doncs en aquestes zones d'aquí no veiem estrelles, però sabem que hi ha la pols, no? Sabem que fins a una certa distància podem veure estrelles i a partir d'allà ja no veiem res. Això ens diu a quines distàncies tenim els núvols de pols. És a dir, que la manca d'estrelles també ens dona informació de com està distribuïda la pols en el disc de la nostra galàxia principalment. Perdoneu, a veure si es posava en marxa sol això. A veure si torno enrere. Un moment, si es posa en marxa. Sí, aquí. Bé, ara es tracta doncs, de veure, us deia que les estrelles les mirem no només una vegada, sinó diverses vegades, i llavors doncs, podem veure com es mouen les estrelles. I aquí teniu cada segment, és el moviment durant 80.000 anys, i doncs es van movent les estrelles. Cadascuna es mou a la seva manera, al seu ritme, i tota la representació que hi ha aquí és d'un milió i mig, una mica més d'un milió i mig d'anys. Si aquests moviments, a veure si salto, aquests moviments ens permeten identificar famílies d'estrelles que es mouen iguals. Això seria la Via Làctea, aquí tenim Orió, aquí tenim el Taure, les Plèiades, i ens anem a centrar una mica en aquesta zona d'aquí. Ara ens acostarem una mica més. Clar, evidentment hi ha estrelles que són davant i que les estem travessant i estem passant de llarg, i estrelles que hi ha allà al darrere que sembla que ni ens belluguem, no? Però ens estem acostant a un grup que hi ha més o menys per aquí. Costa d'identificar, no, el grup, perquè clar, hi ha les estrelles de davant i les de darrere, no sabem ben bé quines són les estrelles del grup. Però si en aquestes estrelles els dibuixem les ratlletes de com es mouen, ara fem una perspectiva i les veiem una mica més, són aquestes estrelles d'aquí. Ara estem girant. Si hem pogut viatjar fins allà, els hi estem donant la volta. Però si els hi dibuixem les ratlletes de com es mouen, veurem clarament quines són les famílies d'estrelles que es mouen juntes. Això ens diu que hi ha d'haver-hi algun origen comú en aquestes estrelles. Ens permet identificar doncs, aquestes estrelles que tenen orígens semblants. Són estrelles que formen part de cúmuls o estrelles que han tingut alguna pertorbació per interaccions amb altres galàxies, i això és el que ens dona informació d'aquests moviments. M'ho salto. Aquesta és una altra imatge de galàxies que estan barrejant-se. Aquí tenim dues galàxies que estan col·lisionant, aquí també. Aquí hi ha tot de galàxies que estan col·lisionant, aquí en tenim tres, galàxies que estan col·lisionant i barrejant-se. Abans hem dit que nosaltres tenim la nostra galàxia envoltada de galàxies menudes, els núvols de Magallanes i les altres galàxies petites, i formem part d'un grup juntament amb Andròmeda i els seus satèl·lics, etc. I llavors la pregunta és, bé, la nostra galàxia, la Via Làctea, tal com la dibuixem ara, la barra, els braços espirals, etc., ha sigut sempre igual? O la nostra galàxia abans era d'una manera diferent? Potser era més petita abans. Potser tenia una forma diferent. Hem tingut barreges amb les galàxies que hi ha al voltant? N'hem engullit alguna?
podria ser, no? I com ho hem d'esbrinar, això? Doncs la manera d'esbrinar-ho és precisament veure els moviments d'aquestes estrelles i veure si aquests moviments ens expliquen alguna cosa del nostre passat. Llavors, aquí tenim el cas de la nostra galàxia, vista una mica de perfil, una galàxia, aquesta és una galàxia petitona, que quan s'acosta cap a nosaltres, i ara ho veurem en aquest vídeo quan es posi en marxa, quan s'acosta cap a nosaltres, doncs es va deformant. Com si fos un xiclet, aquesta galàxia es va estirant, es va esfilagarsant, i cada vegada que passa a prop del nostre disc, doncs sofreix alguna interacció. No? Fixeu-vos, abans era una galàxia com una piloteta, i ara és una galàxia que està tota desfeta al voltant de nosaltres. Deixeu-me que ho torni a posar. A veure si així s'activa. Llavors, una de les coses que veiem és que a l'inici el temps va passant fins ara i cada vegada que la galàxia petita creua el nostre disc, el ritme de formar estrelles canvia. A veure, inicialment, aquesta formació d'estrelles comença i va disminuint a poc amb el temps. Va disminuint perquè les estrelles es formen a partir del gas i a mesura que anem consumint el gas, doncs cada vegada tenim menys estrelles. El tornaré a posar, el torno a posar perquè ho anem veient. Llavors, arriba un moment que quan aquesta galàxia xoca, de cop i volta, nosaltres aquí comptem un munt d'estrelles. Quan torna a creuar una altra vegada, aquí tenim un altre conjunt d'estrelles. És a dir, si nosaltres agafem les estrelles... No sé si això ho puc aturar o no ho puc aturar. No. A veure si ara es posa en marxa. Sí. Nosaltres, si mirant les propietats de les estrelles, veiem que tenim una acumulació d'estrelles que van néixer en aquest moment i una altra acumulació d'estrelles que van néixer aquí i una altra acumulació d'estrelles que van néixer aquí. És a dir, tenim moltes estrelles nascudes aquí, moltes aquí, moltes aquí, que precisament coincideix en els moments en què aquesta galàxia creuava el disc. No? És a dir, que hi ha una relació... Aquesta galàxia s'està barrejant amb nosaltres i cada vegada doncs, provoca, tornaré a posar, cada vegada que creu el disc, o sigui, no només s'està desfent, ella mateixa s'està desfent i s'està barrejant amb nosaltres, sinó que a més provoca que en el nostre disc es formin tot un naixement d'estrelles aquí, un altre naixement d'estrelles en aquesta època i un altre naixement d'estrelles en aquesta època. Molt bé, això que ho hem vist i hem vist les estrelles escampades per aquí, hem calculat les òrbites, lliga perfectament amb això, és a dir, que és una evidència de que la nostra galàxia ha tingut interacció amb altres galàxies, amb aquesta. No? Aquesta és un altre cas d'una galàxia que no som nosaltres, però que també veiem el mateix al disc i veiem també una galàxia que s'ha desfet i està barrejant-se amb aquesta galàxia d'aquí. És a dir, que no som els únics. Això també passa en altres galàxies. Però no només això, sinó que quan aquesta galàxia petita creua el nostre disc, totes les nostres estrelles, que estan dibuixades aquí de blau, estan com arrossegades. No només creem estrelles noves, sinó que nosaltres teníem un moviment molt ordenat al voltant de... Nosaltres teníem un moviment molt ordenat al voltant del centre, amb un disc molt pla, i el pas d'aquesta galàxia petita el que fa doncs, és arrossegar les estrelles, canviar-los totalment les òrbites, aquest disc es fa més gruixut i comencem a tenir un moviment així, a més a tenir un moviment així. Això que és una simulació d'ordinador, que es veu aquí... A veure si se'm posa en marxa això, no? No? No, no es posa en marxa... Bueno, és igual. En aquest moviment d'aquí, doncs, si dibuixem el moviment vertical i el moviment i l'alçada, doncs se'ns forma aquesta mena d'espiral.
Això és una simulació d'ordinador i això és el que hem vist a les observacions. És a dir, que realment el moviment de les estrelles aquí al voltant del Sol mostra perfectament aquesta mena d'espiral predita i, per tant, doncs, una corroboració més de que tenim realment aquesta barreja i que després doncs, de uns 300, 900 milions d'anys de que haguem tingut aquest creuament d'aquesta galàxia petita per aquí a prop d'on hi ha el Sol, doncs encara no hem tornat una altra vegada a l'equilibri. No? Com quan tireu una pedra en un llac que es comença a formar les ondulacions, si deixeu passar prou temps, el llac es tornarà a calmar i tornarà a ser una superfície plana, però durant un temps teniu les onades en aquesta en aquesta superfície del llac. No? Doncs és el mateix que estem veient aquí. I això és un dels resultats primers que vam descobrir precisament aquí a Barcelona nosaltres, doncs, després de les primeres publicacions de dades. Què passaria si el que tenim és una barreja amb una galàxia una miqueta més gran, no? I aquí dibuixarem com es distorsionen les dues. Aquesta és la nostra, aquesta és l'altra, aquesta és una mida semblant al núvol de Magallanes, petit, i es veu com es barregen les dues galàxies. No només la nostra comença a tenir una alteració i el disc es fa més gruixut, les òrbites es desordenen una mica, sinó que a més l'altra està per aquí barrejada i en aquest cas les òrbites d'aquestes estrelles pintades de vermell doncs són totalment diferents de les òrbites de les estrelles pintades de blau. No? És a dir que veient altre cop els moviments i les òrbites, podem distingir quines estrelles són pròpiament nostres i quines estrelles ens han vingut de fora i actualment doncs, estan barrejades. I això doncs, ho hem vist perfectament, són aquestes estrelles que estan posades així aquí més amb color groc, es mouen totalment diferent de nosaltres, tenen una composició química diferent de les nostres estrelles, la qual cosa vol dir que tenen un origen diferent, i això és una cosa doncs, que també va sortir l'any 2018, i d'això fa una mica més, eh? Fa 10.000 milions d'anys, però després de 10.000 milions d'anys encara podem distingir quines estrelles són nostres i quines són originàries de l'altra galàxia. Bé, la cosa no s'acaba aquí, això m'ho saltaré, sinó que aquests moviments de les estrelles també ens permeten determinar la gravetat que nosaltres tenim, la gravetat que nosaltres fem. En aquest cas és mesurant les estrelles de les galàxies menudes que hi ha al voltant nostre, que encara no s'han barrejat amb nosaltres. I això és la representació, la nostra galàxia, les galàxies satèl·lit petites que hi ha al voltant nostre, que encara no s'han barrejat. I veient com es mouen, també podem calcular les òrbites d'aquestes galàxies. No? De la mateixa manera com el moviment dels planetes al voltant del Sol permet pesar el Sol, de la mateixa manera les òrbites d'aquestes galàxies permeten pesar la nostra pròpia galàxia. I això ens dona un, això és més o menys 10, 10 per 10 a la 11, és a dir, aproximadament 10 a la 12 vegades la massa del Sol. Si comptem estrelles, les estrelles serien al voltant de 10 a la 11 només, de manera que necessitem un factor 10 més de matèria, que és el que anomenem la matèria fosca, que no sabem què és, però que la gravetat sí que la notem, perquè si no, doncs no tindríem aquestes òrbites tal com les tenim. Dèiem abans que formem part d'aquest grup, llavors això són els moviments d'aquestes galàxies petites al voltant nostre, però aquí també ens estem movent i en particular ens estem acostant-nos a Andròmeda i nosaltres ens estem acostant i en un futur tindrem una col·lisió. I aquesta és una col·lisió bastant gran, perquè són dues galàxies grans, per tant l'efecte és molt important, no és engullir una galàxia petita. Aquesta és la nostra. Aquí representem Andròmeda, aquesta és l'altra, la del triangle, que és més petita i ara no juga cap paper. Aquestes són les dues galàxies, si fa o no fa iguals, que ens estem acostant. Falten 2.000 milions d'anys, aproximadament, encara. I quan ens acostem, doncs, evidentment, hi ha la gravetat entre les dues. Tendirem, fixeu-vos que es formen tot de cues, tendirem a allunyar-nos perquè tenim la inèrcia de continuar el nostre camí, però la gravetat ens fa tornar enrere una altra vegada.
tornarem a ajuntar-nos. Fixeu-vos en totes les cues, fixeu-vos que cada vegada la separació és més petita entre nosaltres i acabem sent una galàxia molt més gran que la que som ara. Aquestes col·lisions faran que tot el gas es gasti, naixent estrelles noves, i després ens quedarem de color grogós, vermellós, amb tot d'estrelles velles, mortes, i que a poc s'aniran apagant, però serem una galàxia molt més gran de la que, del que som ara, amb moltíssimes més estrelles de les que som ara. Això és el nostre futur, però no cal espantar-se, perquè encara falta molt de temps, però és una prova, i veiem que les barreges entre galàxies és un fet bastant comú, i podem fins i tot predir com serà el nostre futur. Amb això acabo, bàsicament, amb una mica de resum, que la forma, la mida i les estrelles que conté una galàxia no és només estàtic, sinó que és el resultat de molts anys d'evolució, de formació i evolució, i les barreges són comunes. Les veiem en la nostra pròpia galàxia, les veiem en les altres galàxies, i això, la galàxia on vivim nosaltres ara no ha sigut sempre així, sinó que abans era més menuda i hem anat barrejant-hi galàxies menudes que continuen avui en dia. Avui en dia encara en continuem, encara n'estem barrejant, i quan tinguem la barreja amb Andròmeda encara tindrem un canvi més gran. Ho deixo aquí, us he deixat uns quants enllaços perquè si algú té ganes de buscar més informació, aquí ho teniu. Moltes gràcies i estic oberta a qualsevol pregunta. Gràcies. Jo volia preguntar, abans que has parlat del funcionament del satèl·lit de Gaia, sí. Per què fa exactament 6 reflexions amb els miralls? Sí. Per poder aconseguir aquests angles tan petits, aquestes mesures d'angles tan minúsculs, necessitem molt d'augment. No? I la manera de tenir molt d'augment és tenir una focal molt llarga. Si heu fet una mica d'òptica, no? Tenir focals molt llargues. Llavors, clar, en aquest cas, si nosaltres hem d'enviar un satèl·lit a l'espai que sigui tan llarg com 37 metres, seria molt inviable des del punt de vista tecnològic. Llavors, els telescopis amb miralls tenen aquest avantatge, que tu pots anar posant miralls i pots anar fent reflexions, i d'alguna manera el camí tan llarg que necessitaries si fessis un telescopi amb lents, que tindries la lent principal, no? L'ocular i les dues lents amb el pla focal, amb un tub tan llarg com la distància focal, amb els miralls tens l'avantatge de que pots anar-ho plegant. No? I clar, com més miralls posem per fer més reflexions, més compacte ens queda. Tot i així, el satèl·lit té una mida de, en aquell torus que hem vist que estava muntat, que són uns 6 metres aproximadament. No? Però bé, el plegament ens permet arribar a aquests 37 per aconseguir aquests angles tan menuts. Gràcies. De res. Igual ho has dit al principi, però quan has dit que triga el satèl·lit a girar sobre si mateix? El satèl·lit sobre si mateix triga 6 hores. Després, a més, té un efecte de baldufa de 63 dies i, a més, triga un any a fer la volta al Sol. Llavors, la combinació dels tres moviments, la rotació sobre si mateix, el moviment de baldufa i el moviment al voltant del Sol, fa que cada 6 mesos, més o menys, haguem observat el cel sencer. I llavors, clar, ja portem 10 anys, vol dir que hem observat el cel diverses vegades. Hi ha uns llocs que més sovint que altres, i això és el que ens permet veure com l'estrella es va movent. No? Moltes gràcies. Sempre em sento molt petit quan parlen de l'espai. I el que vull dir, el Gaia, quants anys se li preveu de vida encara observant, primera cosa, i la segona és la matèria fosca, que sabem que hi ha o no hi ha,
o només la detectem per l'acció que fa sobre el moviment de les galàxies? Les dues coses, a veure, el satèl·lit es va llançar primerament perquè funcionés durant 5 anys aproximadament. Sempre porta una mica més de combustible, per ser un cas, eh? I comptava amb 6 anys, però la veritat és que el llançament va ser molt eficient, vam gastar molt poc combustible, les operacions han sigut molt fàcils, de manera que no hem hagut de fer maniobres per fer gaires tests, i la veritat és que encara tenim combustible després de 10 anys. Llavors, el ritme actual que l'estem gastant cap al febrer-març del 2025 s'acaba i necessitem el combustible per mantenir aquest moviment, no? Aquest moviment necessitem fer-lo molt bé i quan se'ns acabi el combustible doncs ja no podem continuar. O sigui, comptem, doncs potser ens queda un any aproximadament, no? Des d'ara, aproximadament un any, una mica menys. La matèria fosca. Llavors, la matèria fosca no la veiem, només la notem. La notem pels efectes de la gravetat. Llavors, de fet, Gaia no observa directament la matèria fosca, sinó que el que observem amb Gaia són els moviments d'aquestes estrelles. I el que nosaltres podem veure amb el moviment d'aquestes estrelles doncs és intentar deduir com està distribuïda la matèria fosca. Si n'hi ha més cap al centre, si n'hi ha més cap enfora. I això aporta informació pels teòrics que estan fent models de partícules de matèria fosca, de si és més interactuant o menys interactuant, si és matèria fosca freda o no, bla, bla, bla. Tot això, nosaltres podem aportar informació. No podem arribar a deduir quin tipus de matèria és. Depèn de quin tipus de matèria sigui, aquestes galàxies que s'estan barrejant amb nosaltres i que quan s'estiren, com per l'efecte de marea, doncs s'estiren com si fos un xiclet, sembla que aquest xiclet pot estar més o menys grumollat depenent de quin tipus de matèria fosca estiguem parlant. Llavors, ara el que s'està intentant és doncs, caracteritzar molt més bé aquestes cues que tenim de les galàxies i dels cúmuls globulars que també s'estan desfent per intentar veure si podem aportar una mica més d'informació. Gaia està continuant observant i a finals del 25 comptem fer una nova publicació de dades que hi hauran les dades, les observacions de 5 anys i per tant els moviments estaran més ben determinats amb 5 anys que amb 3, no? Perquè has vist més temps que l'estrella es mou i per tant doncs, determines més bé el moviment i comptem doncs, poder aportar molta més informació llavors, no? Però Aprofito també. Està previst la continuació del Gaia? Està preparant un altre satèl·lit per després? Nosaltres, com a comunitat científica, estem proposant un altre satèl·lit equivalent. En aquest cas seria no amb visible, sinó amb infraroig, pel que us deia abans, de poder travessar la pols. Perquè ara, clar, els llocs on hi ha la pols concentrada, que és, per exemple, d'aquí mirant cap al centre de la galàxia hi ha molta pols, mirant zones de formació estel·lar hi ha molta pols, és a dir, aquests racons de la galàxia no els podem veure bé. Llavors, si miréssim a infraroig els podríem veure millor, llavors la idea seria fer una altra Gaia, però amb infraroig. La part tecnològica és més complicada que en òptic, i per això doncs, no s'ha fet amb infraroig, es va fer primer amb òptic. I, clar, el bo seria separar-la uns quants anys, d'aquí, no sé, el 2040 o 2050, per tal doncs, de poder combinar les dades i encara determinar millor els moviments, no? Perquè si tens uns moviments, unes posicions ara i unes posicions d'aquí 50 anys, doncs els moviments estarien molt més ben determinats. Però encara està pendent d'aprovació, això, lògicament. Jo vull fer dues preguntes. Una, que és d'actualitat. Què espereu trobar, és a dir, o què espereu observar amb aquest forat negre que està aquí a la cantonada, no? A 2.000 milions d'anys, una cosa així. I l'altra, espera que sí, que després m'oblido. I l'altra ha sortit a resultes d'això. Jo recordo que quan es va estudiar, quan es va posar de moda el de les zones gravitacionals, que necessiten, és a dir, llargs longituds de distància, per entre el detector i l'altre,
És a dir, es va parlar de muntar dos satèl·lits sincronitzats a l'espai, que llavors permetria, és a dir, distàncies immenses. Si el problema és de les distàncies focals i estàs parlant de 37 metres, posar dos satèl·lits, és a dir, on un és el detector i l'altre estigués, és a dir, el mirall, separats uns quants mils de quilòmetres, què permetria veure? A veure, les dues coses. Primer, el forat negre. Abans us comentava que amb Gaia veiem doncs, quin és el moviment de les estrelles. No? A veure si trobo el... ràpid. No? Ai, aquest altre, no? Aquest seria el moviment d'estrelles isolades, que només és la combinació del seu moviment propi, que és rectilini, amb el moviment induït pel moviment de la Terra al voltant del Sol. Si ara us imagineu que aquesta estrella no està sola, sinó que aquesta estrella té un company al costat, el que fa aquest recorregut d'aquí és el centre de masses del sistema. Llavors, imagineu-vos que teniu una estrella i un planeta, o una estrella i un forat negre. El forat negre no el veieu, el planeta no el veieu, però l'estrella sí. Llavors, clar, no tindríem el moviment de l'estrella al voltant del centre de masses. El centre de masses fa aquest recorregut i l'estrella es mou al voltant del centre de masses. De manera que l'estrella no l'estem veient seguint aquesta trajectòria, sinó potser seguint una trajectòria així, que és el moviment de l'estrella al voltant del centre de masses. Llavors, doncs, aquests casos en què nosaltres veiem que la trajectòria no és aquesta, sinó que la trajectòria és ondulada al voltant d'aquesta, deduïm que hi ha un company. I en aquest cas, el que s'ha deduït, el que estàs parlant tu, que és el que ha sortit recentment, doncs és el descobriment d'una estrella que té un company, que és un forat negre, i aquest forat negre té molta massa, 33 vegades la massa del Sol. Fins ara crèiem que no podíem, a partir d'una estrella, no es podia arribar a tenir un cadàver tan gran com 33 masses solars. I amb Gaia ho hem trobat, és a dir, que hem de canviar la manera d'explicar l'evolució de les estrelles, la física de les estrelles, per explicar l'existència d'aquest forat negre tan massiu. No? Una de les possibilitats, i sembla que és en aquest sentit, és que l'estrella inicialment tingués molts pocs... que fos bàsicament hidrogen i heli amb molt, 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 molt poquet dels altres elements químics. Molt menys que en el cas del Sol. No? En el cas del Sol tenim al voltant de 3/4 parts és hidrogen, al voltant d'una quarta part és heli, un 2% són tots els altres elements químics que coneixem de la taula periòdica. Doncs ara no estaríem parlant d'un 1-2%, sinó de només d'un 0,01 o un 0,02%, molt menys que en el cas del Sol. Llavors, en aquests casos, sembla que les estrelles amb tants pocs elements pesats, nosaltres en diem metalls en astronomia, en tants pocs metalls, doncs podrien retenir més matèria durant la seva vida, no llançarien tanta matèria durant la vida, mentre estan vivint, i llavors el cadàver també retindria moltes més matèria i podria donar lloc a aquests 33 masses solars. Però això és un ingredient que ara els qui treballen en física estel·lar doncs hauran de posar dintre de les seves equacions i podran de veure, doncs, de modelar-ho. No? Això és un descobriment doncs, que no en teníem cap, no en coneixíem cap tan gran i doncs, ara s'ha d'estudiar des del punt de vista de la física estel·lar. L'altra pregunta sobre les ones gravitacionals, això que deies tu, de fet és un projecte que existeix, és la missió LISA, que es llançarà, no me'n recordo si és 2030, 2035 o una cosa així, que són doncs, diversos satèl·lits amb flotilla i que es tracta doncs, de rebre informació i llavors si la reps més aviat en una que en l'altra o si l'espai es deforma perquè està arribant aquesta ona gravitacional, les distàncies entre la flotilla dels diferents satèl·lits canvia i quan notes aquesta deformació de l'espai és quan detectes que passa la ona gravitacional. Llavors, en el nostre cas, en el cas de Gaia, es
podria detectar alguna ona gravitacional veient doncs, els moviments dels quàsars, que són les galàxies més llunyanes que podem observar, i si aquests moviments es deformen o no es deformen. No? Clar, les ones gravitacionals, diferents detectors poden detectar tipus d'ones gravitacionals diferents. La ona gravitacional és com la llum d'alguna... Com la llum. A veure, una ona, no? La llum, doncs, la llum vermella té una freqüència més baixa, les ones longituds d'ona molt grans, i la llum blava doncs, té una freqüència més petita, amb una ona, longitud d'ona, perdó, freqüència més gran, amb una longitud d'ona més petita, les ones són més atapeïdes. Doncs d'ones gravitacionals passa el mateix, depenent de si el que es fusiona són forats negres molt massius, o el que es fusiona són nanes blanques, o el que es fusiona són estrelles de neutrons, la freqüència de la ona gravitacional és més alta o més baixa, i llavors, doncs, clar, uns tipus de detectors són més eficients per un rang d'ones gravitacionals que per un altre. Amb Gaia s'està pensant doncs, en analitzar tots aquests moviments propis globalment, no només les estrelles, sinó les galàxies que hi ha fora, per intentar detectar ones gravitacionals que haurien de ser de longituds d'ona molt grans, que són doncs, forats negres molt massius que s'estan barrejant. No? Però diferents freqüències d'ones gravitacionals necessiten diferents detectors. A veure. A mi m'agradaria saber quan digueu hi ha una pols, hi ha molta pols. Bueno, aquesta pols també es pot analitzar o en algun moment es podrà analitzar, podrem saber quins elements sí, són. Sí, les ones, sí, bàsicament són silicats majoritàriament i quan diem pols, doncs bàsicament és perquè són partícules sòlides, no? El gas. Ja sabem, són molècules o àtoms que es mouen lliurement i quan estem parlant doncs, que els tenim enganxadets, formant petits cristalls, és el que anomenaríem la pols. No? Llavors, majoritàriament són silicats, grafits, etc. I les mides estan al voltant doncs, entre una micra, 10 micres o així aproximadament. No? Llavors, a vegades doncs, són núvols més grans, normalment en zones de formació estel·lar doncs, es concentren més. I sí, sí, vull dir, anàlisi propi de la pols, qui treballa... No és la meva especialitat, però qui treballa amb pols doncs analitza aquesta pols, la composició química de les estrelles que hi ha a prop, també introdueix polarització en la llum que la travessa i tot això ens dona informació sobre la composició de la pols en si, de la mida dels grànuls, etcètera, etcètera, etcètera. I de què ve? Pot venir d'un xoc entre... Bé, com que els elements químics, o sigui, inicialment l'univers era només hidrogen i després els primers moments l'hidrogen es va fusionar per donar heli, tots els altres elements pesats que coneixem, tot el que sigui a partir de l'heli, magnesi, calci, ferro, níquel, urani, tot el que es puguem imaginar, tot això es forma en les estrelles, quan les estrelles moren i llencen part d'això cap a l'exterior, com si estiguessin fent una glopada, doncs tot això va parar a l'espai i això és el que després acaba donant la pols. Els planetes, com nosaltres, no? També tot això. Nosaltres som majoritàriament, així com el Sol és majoritàriament doncs, hidrogen i heli, nosaltres a la Terra no és això, no? La Terra dominen els ferros, els silicats, etcètera, etcètera. Doncs tot això ve d'estrelles que han viscut abans, que han mort i que han abocat tot això cap a l'exterior i després doncs, hem sortit nosaltres. I la pols doncs, també és pols d'estrelles. És mort de les estrelles, aboquen a l'exterior i aquesta pols ve de la mort de les estrelles. Gràcies. Alguna altra pregunta? Hola. Jo tinc curiositat per saber com és la relació entre les diferents agències espacials. No sé si treballen en règim de col·laboració, si és una competència, si encara estan sortint, si ara coneixem les de tota la vida, la NASA, els russos, ara l'ESA, després venen els japonesos, els xinesos, els israelians, els indis, vull dir que això s'està obrint molt globalment i no sé com afronten les diverses agències doncs, el seu lloc, o sigui,
Nosaltres anem a fer aquesta missió. Ostres, però vigila que aquesta també farà la mateixa. No sé si és una cursa o una col·laboració. Això depèn. A vegades són curses, a vegades són col·laboracions. No? Sí, tradicionalment, doncs, les agències que hi havia era l'agència, la NASA, que és l'agència americana. Després hi havia el Cosmos, l'agència soviètica. I Europa doncs, va crear la seva pròpia agència, que és l'Agència Espacial Europea, la ESA. No? Evidentment, també els països també tenen les seves pròpies agències. Espanya també té la seva agència, Alemanya també té la seva, França també té la seva. Quan es tracta de satèl·lits petits, poc costosos, doncs un país ho pot afrontar per si mateix. Quan es tracta de missions que necessiten més diners, més recursos, no només diners, sinó també recursos tecnològics, perquè a vegades un país doncs, no té l'expertesa en l'òptica o no té l'expertesa en les comunicacions o no té l'expertesa en fer detectors. Llavors, bàsicament, doncs, col·laborem i ho fem conjuntament. A l'ESA, doncs, cada país adherit a l'ESA i contribueix d'acord amb el seu PIB. I nosaltres estem al voltant del 8%. Quan dic nosaltres, vull dir Espanya en aquest cas, perquè Catalunya en aquest cas no té entitat pròpia. És Espanya que contribueix amb un 8%. Llavors hi ha missions que són científiques, les aproven entre tots els països, entre els comitès, i en les un representant de cada país que decideix les prioritats, etc, etc. I llavors tots els països estan obligats a contribuir-hi i després hi ha altres missions que són també de l'agència, però que un país pot dir doncs jo hi vull participar o no hi vull participar. N'hi ha d'obligatori i n'hi ha que no són obligatoris. Després hi ha missions que són en col·laboració amb altres agències. La NASA i l'ESA han col·laborat moltíssimes vegades. El famós James Webb o el famós Hubble, que sentim a parlar molt sovint, no? El Hubble tots en coneixeu, i el James Webb és l'equivalent, però amb infraroig, que es va llançar Nadal de fa 2 anys, el 21, em sembla que era, i que està allà. Doncs és una col·laboració entre la NASA i l'ESA. El que passa és que la NASA té una política de divulgació molt agressiva i normalment quan surten notícies d'aquestes doncs la S ni es nota, no? Perquè sembla que tot sigui de la NASA. Llavors, què passa amb els altres països? Parlaves de la Xina, del Japó, de la Índia. Doncs tots els països han anat avançant tecnològicament i anant creant també les seves pròpies, si no la tenien, l'han creada les seves pròpies agències espacials i cada vegada aquestes agències espacials també són més potents. D'altra banda, també és veritat doncs, que el coneixement avui en dia es transmet molt més, és molt més transparent perquè publiquem més, no hi ha tant secretisme com abans. I d'altra banda, també és veritat doncs, que cada vegada els components són més barats en el sentit de que és més... Tu mateix et pots construir un petit satèl·lit avui en dia. Doncs, ja sabem que Catalunya doncs, ha llançat el Manut i ha llançat l'Enxaneta, aquests nanosatèl·lits, i n'estem construint encara més. No? Els nanosatèl·lits són petits i són a l'abast de molta gent. Llavors, doncs, bé, això ho fa que es popularitzi l'espai i, per exemple, doncs a la Lluna els xinesos ja hi han anat, els japonesos també, els Emirats Àrabs també, els indis també, i ara hi ha com una mena de cursa per tornar a la Lluna, a veure qui torna primer, que ja estem tornant, ja portem uns anys, però ara doncs, ja sabeu que la NASA doncs, també té doncs, la idea de posar-hi les primeres persones després dels anys 70. Aquesta missió Artemis de la NASA, també l'Agència Espacial Europea hi participa, amb alguns dels components també hi participa. Però també els xinesos volen portar els seus primers pobladors allà a la Lluna. És a dir que sí, que hi ha moments en què una mica ens estem fent la competència i hi ha moments en què hi ha més col·laboració. No? I a part d'això, doncs, hi tenim tota la part privada, Elon Musk i companyia, doncs que també estan llançant satèl·lits a l'espai
més amb objectius econòmics, doncs per vendre comunicacions, per vendre deteccions de la Terra, per caçar algun asteroide i fer mineria i poder doncs, agafar elements químics que aquí a la Terra són molt rars i que en canvi alguns satèl·lits, alguns asteroides doncs, són rics en alguns d'aquests elements químics més rars. És a dir, que hi ha un interès comercial al darrere i tot plegat doncs, és el batibull que tenim avui en dia. Espero respondre a la teva pregunta. Bé, no sé si tenim una última pregunta perquè ja ho hem d'anar deixant. Gràcies. No era una pregunta, era un aclariment sobre el que són les col·laboracions entre les grans agències. Endavant. Sempre n'hi ha hagut, el que passa que, esclar, vull dir, també hi ha competència de vegades, però hi ha comitès que es reuneixen. Jo, per exemple, formava part d'un comitè per les grans agències que estan en observació de la Terra i ens reuníem un cop l'any i aquest cop l'any pues, cada agència deia quin eren els seus plans, s'intentava fer col·laboracions, etc. I suposo que a tots els nivells hi deuen haver comitès semblants. Esclar, vull dir, tot el que és ara ja els projectes que siguin de privats, això ja totalment a part i aquí ningú sap el que passarà. Sí, tens tota la raó. Quan jo parlava d'abans de les missions aprovades, no aprovades, és a dir, els equips científics i tecnològics doncs fem les nostres propostes a l'Agència Espacial Europea i a la NASA, els seus corresponents, i l'ESA doncs, té els seus comitès. En el cas més de l'astronomia, doncs hi ha un grup d'astronomia, l'Astronomical Working Group, hi ha el Solar System Working Group i després hi ha l'Astrophysical Working Group parlant amb Astragalàctic. Llavors, cadascú, doncs, hi ha diverses propostes, fa una tria, una priorització d'aquestes propostes, després hi ha un altre comitè a nivell una mica més a nivell superior que agafa les recomanacions de cadascun dels grups i llavors doncs tria, llavors hi ha les ministerials, que hi ha els representants de cada país dient, doncs a mi m'interessa més això, m'interessa més allò, m'interessa més l'altre i després aquí doncs es fan els equilibris per acabar de tot el ventall de possibilitats que hi ha decidint doncs quines són les missions que es tiren endavant en els propers anys. Sí. I s'intenta detectar què és el que està fent la NASA, què és el que està fent el Japó, doncs per intentar, segons com, no competir. No? Si ells fan això, doncs nosaltres fem allò, o si nosaltres volem fer això i ells també, doncs posem-nos d'acord i fem-ho junts. No? A vegades aquestes col·laboracions funcionen, a vegades hi ha la competència, depèn dels casos. Molt bé, moltes gràcies per l'aclariment. Sí? Última pregunta, volia saber què és el que fas tu en el teu grup de recerca? És a dir, el vostre grup de recerca, què feu amb les dades de Gaia? Ah, sí, ui. Com treballeu? Mira, jo que ja sóc una mica gran, ja em veieu, jo vaig començar amb el satèl·lit anterior, amb el satèl·lit Hipparcos, de manera que quan vam acabar Hipparcos ja vam començar a fer la proposta a l'Agència Espacial Europea de com podia ser doncs, la següent, no? com podia ser Gaia. I des d'aquí el grup de Barcelona doncs, vam tenir un grupet que és el que dirigia jo, que vam dissenyar com havia de ser la part de l'instrument que mesura els colors de les estrelles per determinar-ne edats, composicions químiques, etc. També vam treballar, això ho liderava en Xavier Luri, en que ja veieu que les dades són molt complexes. Llavors l'Agència Espacial Europea es volia assegurar no només que el satèl·lit funcionava, sinó que quan les dades arribessin aquí seríem capaços d'analitzar aquestes dades i treure'n la informació que calia. De manera que vam haver de fer un simulador, fer un prototip de software, d'anàlisi de les dades, etc. No? Doncs això també ho vam liderar des d'aquí a Barcelona. I al principi, estic parlant dels anys 2000, abans que es llancés el satèl·lit. I també vam estar contribuint doncs, a fer el seguiment del que la indústria proposava. Com que això no ho ha fet mai ningú abans, doncs la indústria deia si ho construeixo així, llavors els angles que podreu mesurar sereu aquests. I nosaltres dèiem, a veure, amb aquests angles no es poden veure estrelles tan llunyanes. No, no sé què. No, heu de treballar més. O bueno, això sí que ho podem acceptar, bla, bla, bla. No? És a dir, que tota aquesta
seguiment de la indústria, de, mentre es anaven fent les provatures i estava acabant de consolidar el disseny, doncs formava part d'aquest Gaia Science Team en el que jo pertanyo. Després, en el llançament, quan es va llançar, des del llançament fins al juliol, aquesta primera etapa de comprovar doncs que tot funciona i de que tot està com penses, doncs les dades arribaven i llavors havies de començar a analitzar, ostres, aquí veig una cosa rara, no sé què passa. Vam descobrir que hi havia algunes coses que no anaven del tot bé, però bueno, com mitigar-les, com les avancem. I després, doncs ara que ja estem en funcionament, doncs fem dues coses principalment. Una és, per una banda, les dades que arriben del satèl·lit, doncs les tractem d'una forma inicial, les prereduïm d'una forma primerenca i llavors les enviem a un grup de Madrid, que són els que calculen les posicions, al grup de Cambridge, que són els que calculen la llum i com varia aquesta llum, i el grup de França, que són els que fan aquests efectes Doppler. Llavors participem en la validació dels resultats, en la construcció de l'arxiu, això també ho liderem nosaltres, i després, evidentment, com tota la comunitat científica arreu del món, quan es publiquen les dades, doncs ens dediquem a fer ciència amb aquestes dades, no? I aquestes primeres barreges d'allò d'aquella espiral que us ensenyava abans, això és una de les primeres coses doncs, que vam fer. Jo particularment he treballat més en detectar grups d'estrelles que es mouen, que estan juntes i que es mouen juntes, aquests cúmuls estel·lars, per aprendre'n les propietats, com es formen, com es desfan, perquè el Sol ara està sol, eh? Però bueno, el Sol amb els planetes, però el Sol no es va formar tot sol. El Sol es va formar amb un conjunt d'estrelles, d'un núvol de gas que es va fragmentar, es va grumollar i va donar un conjunt d'estrelles que després s'han desfet. I el Sol ha anat per aquí, les altres estrelles han anat per allà, no? Doncs aquest procés de com es formen els grups i com es desfan doncs és una de les coses que m'interessa i és una de les coses doncs, que estic fent amb aquestes dades de Gaia, no? És a dir, que a Barcelona tenim un paper una mica en totes els, no, tots els papers de l'AUCA, des del principi fins al final, des del disseny fins a l'explotació científica i actualment doncs, un grup d'enginyers que treballen molt en el tractament de les dades i el grup de científics que treballem més en l'anàlisi, en la validació científica de les dades i en l'explotació científica. Moltes gràcies, doncs. Doncs gràcies a vosaltres per l'atenció i fins un altre dia.